Gràcies, vicepresident. Bona vesprada, conseller. Senyor Climent, hi ha un gran nombre d'usuaris que han sol·licitat les ajudes del Pla Renata de reforma d'interiors, d'accessibilitat i d'eficiència energètica que posen de manifest l'enorme necessitat de polítiques com aquestes al nostre territori. Aquest programa és un clar exemple de compromís amb els ciutadans i les ciutadanes i els seus problemes quotidians, però també és un clar compromís amb el medi ambient i amb l'eficiència energètica. També marca un model de societat i economia basat en la sostenibilitat, tot el contrari que les polítiques anteriors de l'anterior govern del Partit Popular. Però com moltes altres coses, això també en els dos últims anys ha canviat. Aquesta política respon a una reivindicació de molts sectors, però en especial dels sectors de la construcció, de la ceràmica i del taulell, sectors claus per a l'economia valenciana que han sofert molt durant aquests anys de crisi i damunt sense suport institucional. Un impacte, el de la crisi, dels quals aquests sectors encara no s'han recuperat. Per tant, aquest pla és la resposta que dona la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori i la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball a les demandes de les nostres empreses i dels nostres treballadors d'aquests sectors que ara, amb aquest govern, són escoltats. I és que el pla té un potencial enorme per reactivar aquests sectors vitals per a nostre entramat productiu, sobretot creant ocupació i riquesa, tant directament com indirectament. Amb aquest pla, el Consell també dona resposta als valencians i valencianes que tenen dificultats financeres per a pagar la factura de la calefacció a l'hivern, per a rehabilitar les seues cases o per adaptar-les segons les necessitats d'accessibilitat dels habitants amb diversitat funcional. La instal·lació de finestres que aïllen millor del fred i retenen millor la calor suposa un estalvi important en la factura d'electricitat i en el consum elèctric de les llars i de les famílies valencianes. Per exemple, canviar les finestres d'una casa redueix les necessitats de calefacció d'un 25 a un 30%, el que es tradueix en una reducció d'uns 135 euros en la factura de l'any. Per tant, també efectes econòmics també per a les famílies. A més, el Pla Renata aposta de manera clara per l'eficiència i sostenibilitat energètica en la nostra societat i mostra una preocupació i un compromís per la preservació del medi ambient. Tecnologia, un ús de la tecnologia més avançada amb les calderes de condensació que també redueixen la utilització d'energia i de combustible i per tant també redueixen les emissions de gasos a l'atmosfera d'efecte hivernacle. Així, aquest pla pretén reactivar i potenciar un sector vital per al nostre entramat econòmic i productiu fortament colpejat per la crisi. Per últim, també remarcar que el camí per establir un model sostenible de consum energètic a la nostra societat i cuidar així el nostre entorn. Quan el Consell presenta aquest pla, va xifrar en 3.000 el número de famílies que es veurien beneficiades. Fins al moment, hi ha més de 1.800 sol·licituds per a les reformes de cuines, banys i adaptació d'accessibilitat. I també hi havia 750.000 euros que també estan esgotats per a aquesta renovació també de finestres. Com ja he dit abans, l'èxit d'aquest pla s'ha demostrat en la bona acollida per part de les famílies i no oblidem-lo també per part de les empreses que eren les que també reclamaven que se prenguessin mesures per part del Consell i del Govern. Per tot això, senyor Climent, volem saber com valora el Pla Renata i la seva posada en marxa, quin impacte està tenint en els sectors de la construcció, del taulell, de la ceràmica, de la fusta, etc. Gràcies, senyor García. Honorable conseller. Quan vulgui, senyor conseller. Gràcies, senyor president. Senyor diputat, senyories, és evident que el govern valencià el valora positivament, no? I a més perquè està compromès en dur endavant polítiques per millorar les condicions i la qualitat dels habitatges perquè siguin més sostenibles, accessibles i habitables. Alhora, tinc que dir-li que la Generalitat, el Consell, també treballa per a fomentar, com vostè molt bé ha dit, l'activitat del sector de la construcció, que ha sigut durament castigat per la crisi, i sobretot el sector de la producció de materials, com ara revestiments, ceràmics o de pedra. Com molt bé vostè ha dit, el Pla Renata 2017 es divideix en dues parts. Reforma de banys, cuines, perquè siguin més accessibles. Tinc que dir-li que aquestes ajudes les porto de manera directa i les du a terme la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori. I per una altra part, la millora de l'eficiència energètica integrat en dos plans, que són el Pla Renove de calderes domèstiques i el Pla Renove de finestres, que això porta la Conselleria d'Economia Sostenible i és on vaig a incidir.
no? En aquests dos aspectes. En quant al pla Renove de calderes, l'objectiu d'aquest pla, com molt bé ha dit, és la substitució de les calderes domèstiques que usen qualsevol combustible no renovable per altres de condensació de màxima eficiència energètica que incloguen un sistema de regulació eficient i que utilitzen com a combustible gas natural o gas liquat del petroli. La quantia de l'ajuda per al consumidor és de 300 euros caldera, 50 euros de descompte per a l'instal·lador, més 250 euros d'ajuda directa de la Conselleria, amb un màxim pressupostat de 200.000 euros. L'impacte esperat del pla és dinamitzar el treball de prop de 200 instal·ladors del sector de la fontaneria i la calefacció, involucrant a 30 fabricants de calderes, mobilitzar una inversió d'aproximadament 1,4 milions d'euros i assolir un estalvi energètic de més de 1,6 milions de kWh per any, reduint així l'emissió de gasos d'efecte hivernacle en 390 tones de CO2 anuals. Digui-li que encara està obert el termini de presentació de sol·licituds fins al 30 de juny, però a data d'avui hi ha 588 sol·licituds tramitades amb un muntant d'ajudes compromeses de gairebé 150.000 euros. I això involucra 181 instal·ladors adherits i 33 fabricants de calderes. En quant al pla Renove finestres, l'objectiu d'aquest pla és la renovació de les finestres mitjançant la instal·lació de noves finestres amb aïllament tèrmic reforçat i fusteries metàl·liques amb trencament de pont tèrmic. La quantia de l'ajuda per al consumidor és de 90 euros metre quadrat per finestra, 15 euros metre quadrat de descompte per a l'instal·lador i 75 euros metre quadrat d'ajuda directa de la Conselleria, amb un màxim de 750.000 euros de dotació. L'impacte esperat és dinamitzar el treball de prop de 500 instal·ladors, mobilitzar una inversió d'aproximadament 3 milions i mig d'euros i assolir un estalvi energètic de més de 2 milions de kWh any, reduint així l'emissió de gasos d'efecte hivernacle en 450 tones de CO2 any. Aquests plans Renove tenen com a objectiu, a banda de la substitució d'equips de baixa eficiència energètica, sensibilitzar a la ciutadania en el compromís amb l'ús racional de l'energia i la lluita contra el canvi climàtic, com vostè també ha fet menció. A data d'avui, encara que torni a repetir, està obert el termini de presentació de sol·licituds fins al 30 de juny, hi ha 1.032 sol·licituds tramitades amb un muntant d'ajudes compromeses per la totalitat de la dotació del pla, i això ha involucrat a 474 instal·ladors adherits del pla. Com no pot ser d'una altra manera, és un pla molt positiu